Si tu dans a Tabàrnia, no sóc aquí. No sóc aquí perquè els usurpadors de sentiments, de diners, d'institucions, de clubs i de banderes han fet aquest territori irrespirable pels amants de la llibertat i el bon humor. No sóc aquí perquè el lloc on vaig néixer es va omplir de trinxeraires que ho trinxen tot. Han trinxat Catalunya, pretenen trinxar tota Espanya i també a Europa si poden. Ja han trinxat famílies, amistats i negocis. I no els importa conduir-nos a la ruïna més absoluta. Però per fi, l'arròs d'abril, morena de la serra, ha il·luminat la catalana terra d'uns anticossos capaços de reaccionar davant l'epidèmia. Són els ciutadans de Tabàrnia que han iniciat el renaixement. El renaixement del sentit comú. Han dit prou de tants capullos disfressats de segadors. Han dit prou d'enverinar el cervell dels infants. Prou d'incitar l'odi al veí del replà. Volem seguir sent copropietaris del Museu del Prat, de l'Alhambra de Granada i del Pilar de Saragossa. A Tabàrnia es vol riure amb llibertat. Es vol riure de tot i de tots sense ser perseguits com a traïdors. Es volen fer bons negocis sense mossegades institucionals. Es volen passar els Nadals sense males cares. I en definitiva, volem tenir el gran Josep Pla amb la mateixa estima que tenim els euros. A Tabàrnia hi cap tothom. Ja ens apretarem una mica si cal. Ara bé, no vinguin amb tractors que no hi calem. El pallasso Guadella, diran els trinxeraires. És cert, sóc un pallasso. Però al seu costat sóc un modest aprenent. Perquè per molt que he fet, per molt que m'he esforçat, per molt que he treballat, no he aconseguit mai superar-los. Sempre ha anat per davant amb les seves farses. Les seves bandarrades són espectaculars. Han fet del Parlament l'autèntic Teatre Nacional de Catalunya. I com a experts en l'engany amb diner públic, de veritat que no tenen competència possible. Però ara ha arribat el moment de dir: senyors trinxadors, trinxeraires, les seves bufonades en els nostres calés s'han acabat. La Tabàrnia triomfant, rica i plena, els avisa que si segueixen insistint en aquest procés destructiu, la nostra actitud serà jovial, explícita, però també molt catalana. Així, botifarra a la Catalunya que ens volen imposar. Ciutadans, visca Tabàrnia, que és el mateix que dir visca Espanya.